Quin és l'objectiu de la llista cívica? Doncs el principal objectiu és un. No és que sigui el principal, és que no n'hi ha cap altre. És fer la independència. Fer la independència, fer-la efectiva. Tenim un mandat, tenim una programació, aixequem-lo i fem-lo. Després ja entrarem si és més complicat o més fàcil. Ningú ens regalarà res. Fer la independència no és gratuïta i tindrà costos. Però si no ho fem, quins són els costos? I jo perquè estic parlant d'economia, però és que podria parlar a nivell social, podria parlar a nivell de repressió, podria parlar a molts nivells. La dependència té un cost elevadíssim, cada dia, cada dia. Què és la llista cívica? Doncs sobretot, és una eina per fer efectiva la declaració d'independència. Això és el punt més important. Però també ens ha de permetre generar un nou plebiscit per la independència que no substitueix l'1 d'octubre, que ningú s'equivoqui. És una manera de recomptar-nos, és una manera de veure si estem forts, si no estem forts, fins a quin punt som capaços d'anar més enllà. Però també és una eina que ens ha de permetre mobilitzar. Mobilitzar a qui? Mobilitzar a l'independentisme en general. Recordo que la llista cívica s'articula, o es vol articular, si els socis de l'Assemblea ho decideixen positivament, però es vol articular com una agrupació d'electors, que no té res a veure a la formació d'un partit. Un partit és una estructura estable, és una estructura que ret comptes, és una estructura que perviu, que sobreviu i que dona de menjar a moltíssima gent. Una agrupació d'electors no és això. Una agrupació d'electors a les properes eleccions desapareix. Però, a més, necessita 60.000 avals per 4 agrupacions, una per cada circumscripció. D'acord? Recollir 60.000 avals també implica mobilitzar-nos de nou per recollir aquests avals. Implica tornar als carrers, tornar, en base a un objectiu, a fer alguna cosa. Però també el que ens ha de permetre és mobilitzar el vot independentista. A les darreres eleccions va haver-hi 700.000 persones, com jo, que ens vam quedar a casa i que no vam anar a votar. Perquè vam donar absolutament per sentat que els partits que diuen voler la independència no faran res efectiu. I no dubtem que siguin independents. Això no està en dubte, o jo com a mínim no ho dubto, però jo em guio pels fets. I els fets el que em diuen és que no només no han avançat, sinó que han retrocedit d'una manera escandalosa. Permeteu-me que també faci una anàlisi. Jo que no us dic això i us dic que jo personalment estic a favor i que a la vegada entenc que qualsevol altre pugui estar en contra o pugui veure pegues, jo no us enganyaré com han fet molts polítics i no us diré que la llista cívica és la llista màgica i que ens permetrà qualsevol cosa i que no té riscos. Doncs escolteu, té moltes avantatges, jo crec que és una oportunitat, sobretot, per poder anar molt més enllà, però també té riscos. Doncs avaluem-los. Per mi, quines són les fortaleses? Doncs que és una iniciativa propositiva, que és una iniciativa que ens permet liderar, és una iniciativa que ens permet anar per davant. Fins ara, qualsevol cosa que hem fet ens ha fet anar a darrere, ens ha fet respondre a coses que feien altres, que ens podien encabritar, més o menys, però sempre a darrere. Doncs, escolteu, aquesta és una proposta contundent, dura, complexa, però que ens permet anar per davant, que ens permet liderar amb una iniciativa que, sota el meu punt de vista, fa trempar, d'alguna manera. Agafar el tempus, agafar nosaltres el tempus. Nosaltres agafem el tempus. Exacte. Nosaltres dominem aquest tempus. Però fixeu-vos una cosa, amb la llista cívica, si tenim en compte que la independència la farem en l'àmbit institucional, que la farem en l'àmbit social i als carrers, i que ho farem a nivell internacional, que tenim aquests 3 àmbits o escenaris en els quals hem de jugar, ja hem vist d'una manera molt clara que només amb els carrers no és suficient. No n'hi ha prou de cap de les maneres. I que hem de liderar l'àmbit institucional. El carrer ja hi és. Està desmotivat, estem encabritats, tot el que vulgueu, però hi som. Hi som. El que hem de fer és, a nivell institucional, ser creïbles i avançar. I dir, això ho farem, o sigui, farem totes aquestes coses i quan estiguem allà, fer-les, de veritat. D'acord? També ha de permetre, com a fortalesa, jo crec que té la fortalesa que permet aglutinar a socis, que permet aglutinar a votants independentistes. Perquè no siguin independentistes, doncs, escolteu, que votin altres coses, que la vida, la democràcia permet tot això. Quines oportunitats penso que ens brinda la llista cívica?
ens brinda l'oportunitat de mobilitzar les bases per recollir les 60.000 signatures en 15 dies. No anem recollint signatures com el Signa un vot i coses d'aquestes que van durar moltíssim. No. 60.000 signatures en 15 dies. És un repte molt important, que pot sortir bé o pot no sortir bé. Això també és un risc. Però jo crec que jo ho veig com una oportunitat, personalment. Mobilitzar, ja ho he comentat abans, mobilitzar el vot independentista, 700.000 vots. La gent que dubta de si aconseguirem aquests 60.000 d'avals, imagineu-vos que en comptes de 60.000 en recollim 150.000. El cataclisme seria monumental. Monumental. Bueno, no sé què passaria. Jo crec que l'estat espanyol aniria per alguns quants. Clausura. Segur. Seria un cataclisme. Jo crec que, sense cap mena de dubte, enfortiria moltíssim a l'Assemblea. I, sobretot, ens dona l'oportunitat de fer independència. Quedeu-vos amb aquesta paraula d'oportunitat. Quan dic oportunitat, el que dic és que això no ens garanteix res, però sí que ens dona l'oportunitat de fer-ho. Ara, si diem no a una oportunitat, ja no farem res. O sigui, tenim la certesa de que no farem res. I això ja ens ho han demostrat els partits polítics dits indepes. Aquesta iniciativa, per mi, té una feblesa important, i és el cens. El cens és un cens que no és un cens català, és un cens espanyol. I amb això, el que estic dient és que és un cens que nosaltres no el controlem. És un cens d'un tercer i que està a les seves mans. I això és una feblesa important, crec. I hi ha amenaces que també crec que hem de tenir en compte. Les amenaces principals vindran dels partits que se sentiran amenaçats. Dels partits, jo crec, dits independentistes. Els altres no, els que no són indepes estaran encantats de la vida, que hi hagi una mica de guirigall, no? Però els que són indepes i que viuen d'això, de qui dia passa any empeny i de fer autonomisme i de, anem col·locant gent aquí al Consell Local i a la Diputació i cap aquí cap allà, doncs estaran com una moto. Estaran com una moto. Llavors, els tindrem en compte els mitjans, serà tot més... Són les amenaces, i l'estat espanyol ja, això per suposat. És a dir, si hi ha una llista cívica, prepareu-vos que hi hagi il·legalitzacions, que hi hagi detencions, que hi hagi de tot això. Tot això passarà, segur. Llavors, les persones que estiguin al capdavant d'aquesta llista han de ser persones que tinguin en compte aquests condicionants. És a dir, això hi haurà. O hi haurà inspeccions d'Hisenda o inspeccions de seguretat del teu local o qualsevol cosa. És a dir, això passarà. Permeteu-me que digui que també la llista cívica té alguns riscos, i és que no tinguem representació, és a dir, que no vagi bé, o que obtenir-ne, però que les persones que estiguin a la llista caiguin a l'autonomisme, que sigui una cosa més. És un risc, però a l'hora de preparar-ho, ho hem de preparar bé. I em consta que l'Assemblea això ho està treballant prou bé. I que si els socis diuen que sí, doncs el que sí, a partir d'aquí és quan es comença a treballar de manera forta la iniciativa. No ara. Fins ara tot això no es pot treballar. Això està en stand-by. I recordeu el que he dit abans. El risc és que entrem en confrontació amb professionals de la política. Professionals de la política què vol dir? Gent que cobra, gent que viu de la política, gent que si els fas fora de la política ho tenen molt complicat. Haurien de fer un garzón, perquè m'entengueu. Haurien d'anar-se a la consultoria de no sé què, del col·lega de tal, perquè quedarien fora. Hi ha gent que està a política, jo me'ls conec, que això no és així, que serien capaços de sortir, i que no hi hauria cap problema. Però el percentatge elevadíssim de gent no seria capaç de sortir. Necessitaria algun endollet en algun lloc. I això és un risc molt, molt evident. I si no funciona, doncs pot passar que l'Assemblea s'afebleixi. Però jo jo he fet diversos debats parlant de la llista cívica amb persones que no eren favorables a la llista cívica i deien, ostres, és que l'Assemblea s'afeblirà i tal. Bueno, escolta, i si va bé, doncs s'enfortirà i tindrà més socis, però l'objectiu no és fer més socis o menys. L'objectiu és fer la independència. L'objectiu no és ser transversal, és fer la independència. Aquest és l'objectiu. I no hi ha cap altra entitat que el seu únic objectiu sigui fer la independència. És la missió. Vull dir com a únic objectiu, Després, jo he estat del CCN i Òmnium també, som germans cosins i estem tots allà, vull dir que, però com a únic objectiu, l'Assemblea és l'únic que té, no té res més. Sobretot, sota el meu punt de vista,
la iniciativa que planteja l'Assemblea amb la llista cívica, que jo li canviaria el nom, faig un prec als organitzadors i als promotors d'aquesta iniciativa, jo li diria llista per la independència, no llista cívica. O sigui, jo el que vull és que sigui una llista el més incívica possible, perquè m'entengueu, perquè sent cívics i no tirant papers a terra, doncs, bueno, farem el que farem, d'acord? O hem fet el que hem fet, però hem d'anar molt més enllà. Sobretot, per mi, és una oportunitat. Vaig